Hola, hola! Potser ens recordaràs d'altres vídeos de formació com el titulat «Què és el comunisme?», Marx, com t'ho havia explicat abans, o qui era Lenin. Si encara no els has vist, ves-hi. Si ja els has pogut gaudir, comencem amb aquesta nova entrega. Com bé saps, aquests vídeos formen part del cicle Bases teòriques del comunisme, un cicle que ens permetrà conèixer els pilars del comunisme, amb les seves principals definicions, i també ens permetrà conèixer algunes de les persones revolucionàries que ens han fet pensar i ens han demostrat que un futur millor per la nostra classe és possible. Davant dels qui neguen l'existència i la viabilitat de les alternatives al sistema capitalista i neoliberal, Comunistes de Catalunya i la joventut comunista no ens resignem. Volem parlar d'on venim, de quins principis sustenten la nostra ideologia i demostrar que el comunisme és una proposta que explica el passat, que pot transformar el present i que ens pot oferir un futur millor. Així, en aquest vídeo trobaràs un breu repàs a la vida d'Álvaro Cunhal, històric dirigent portuguès. Podràs conèixer una mica millor a una de les figures clau de la Revolució dels Clavells i aproximar-te a com funciona el Partit Comunista a partir de les seves ensenyances. Com sempre, t'explicarem conceptes bàsics relacionats amb ell, responent a unes quantes preguntes. Som-hi! Álvaro Cunhal va ser un dels polítics portuguesos més importants del segle XX i un dels dirigents comunistes més destacats d'Europa. L'Álvaro va ser secretari general del Partit Comunista Portuguès entre els anys 1961 i 1992. Però no correm tant, comencem pel principi. El nostre Álvaro, que va néixer a Coimbra el 1913, es va afiliar al Partit Comunista Portuguès ben jovenet, l'any 1931, seguint el seu principal referent, el secretari general Bento Gonçalves. L'Álvaro va cursar estudis universitaris, llicenciant-se en Dret, després de presentar una tesi sobre el dret a l'avortament. Ei, penya, s'ha de tenir en compte que el PCP serà un partit pioner a donar suport a l'avortament i en la lluita contra la seva despenalització. Al cap de poc va ser detingut per la dictadura de caràcter feixista d'António de Oliveira Salazar. A Portugal van patir una dictadura de dretes i tradicionalista entre els anys 1926 i 1974, en la qual Salazar va ser el líder més longeu, ja que va ostentar la presidència entre 1932 i 1968. L'any 1940, Cunhal serà nomenat responsable d'organitzar el PCP a la clandestinitat, en un moment en què el secretari general, Bento Gonçalves, havia sigut detingut al camp de concentració de Tarrafal i després havia estat assassinat. En aquest període, convertirà el PCP en un partit d'escala nacional, organitzat i un actor clau en la lluita antifeixista. A més, com que el partit no havia nomenat un nou secretari general, Cunhal va ser la màxima figura entre el 1941 i el 1949, moment en què va ser detingut de nou. Aquesta vegada, l'empresonament s'allarga fins al 1960, any en què protagonitza una fuga espectacular de la presó de Peniche. Ell i altres camarades es fuguen de la presó de forma pel·liculera, deslliçant-se amb uns llençols entrelligats. Al cap de poc temps és nomenat secretari general del Partit Comunista Portuguès i marxa a l'exili amb direcció a França i a la Unió Soviètica. Des que assumeix la secretaria general, redreça el rumb del partit, trencant amb la tendència a la pau social que havia seguit el PCP durant els anys 50. El prestigi assolit per la fuga de la presó li donarà notorietat internacional. Amb el lideratge del nostre amic Cunhal, el PCP es mantindrà fidel a la Unió Soviètica en el tauler internacional. Però, en canvi, en un moment en què la postura oficial soviètica propugnava la coexistència pacífica dels blocs socialista i capitalista, el PCP situarà les prioritats polítiques pròpies segons els interessos del poble portuguès, arribant a ser l'únic partit comunista de l'Europa occidental que defensarà la lluita armada en determinats casos. Justament aquest posicionament és el que va permetre que el PCP fos un partit referencial durant la Revolució dels Clavells. El fet de ser fidel a la Unió Soviètica en el panorama internacional no tenia per què ser sinònim a no adaptar la política comunista al panorama nacional. De fet, aquest és un argument que s'utilitza en contra del discurs eurocomunista, que acusava el PCP de seguir línia PCUS i de ser prosoviètics acrítics. El 25 d'abril de 1974, el moviment de les Forces Armades amb el suport i la mobilització popular van caure la dictadura feixista.
donant lloc a la Revolució dels Clavells. Pocs dies després de l'inici de la Revolució, Cunyal arriba de nou a Portugal i serà una figura clau del procés revolucionari. Va formar part dels primers 4 governs provisionals, com a ministre sense cartera. La Revolució Portuguesa va tombar la dictadura i va començar un procés que havia de portar al socialisme. Tanmateix, la traïció de la socialdemocràcia i les pressions del capital internacional van fer-la desencallar. De fet, encara avui, el preàmbul de la Constitució portuguesa parla d'obrir el camí cap a una societat socialista. Álvaro Cunyal va ser diputat fins l'any 1987 i secretari general del PCP fins al 1992, deixant un gran partit comunista de referència continental, en un moment de caiguda del bloc de l'Est i de la Unió Soviètica i en què arreu d'Europa molts abandonaven el comunisme i abraçaven la socialdemocràcia. El nostre bon amic era un personatge amb carisma, autoritat, disciplina fèrria i exigència, però a la vegada escrivia novel·la i narrativa i pintava amb el pseudònim de Manuel Tiago. Va morir a Lisboa l'any 2005, deixant el seu exemple i la seva empremta en la societat portuguesa, molt especialment a la militància del Partit Comunista Portuguès. Has sentit mai a parlar d'un llibre anomenat Un partit amb parets de vidre? Qualsevol persona que s'aproxima al comunisme i es pregunta què vol dir formar part del Partit Comunista l'ha de tenir a la tauleta de nit. El bo d'en Cunyal no és tan conegut com els clàssics Marx, Engels, Lenin o Gramsci. Però aquest text és una de les lectures més recurrents dels processos formatius de la joventut comunista de Catalunya. Així que, si no l'has llegit, ja tens feina. L'Álvaro va publicar aquest llibre l'any 1985 i explica d'una forma molt didàctica el funcionament del Partit Comunista, a partir dels principis marxistes i leninistes i de l'aprenentatge pràctic. Entre altres temes, explica la regla d'or. Com sabeu dels vídeos anteriors, el comunisme no va de mates, ni de regles estrictes, ni tampoc de metalls preciosos. Però el consell de Cunyal va del seu pes en or. Valgui la redundància. La regla en qüestió és ben senzilla. El Partit Comunista, en tant que partit revolucionari de la classe treballadora, és molt important garantir una política de classe i per fer-ho és bàsic que els militants provinents de la classe treballadora siguin majoria a la direcció del partit. La ideologia burgesa influeix més a intel·lectuals que a obrers. Una majoria de treballadors assegura una solidesa dels principis més gran. És ben cert que els quadres intel·lectuals poden prendre consciència proletària en una organització obrera, però si els intel·lectuals són majoria, fan prevaldre criteris que no són propis de la classe treballadora i del partit. El nostre amic Cunyal era un paio metòdic i exigent, però també parlava clar. Segons ens explica a un partit amb parets de vidre, el Partit Comunista es caracteritza per la naturalesa de classe i això es concreta en diferents elements. Primer, en la ideologia. El marxisme-leninisme és la ideologia de la classe treballadora per a la lluita del capitalisme al socialisme. Després dels primers vídeos, això ja ho anàvem tenint clar, però no està mai de més recordar-ho. Segon, en els objectius, alliberar-se de l'explotació capitalista i construir el socialisme i el comunisme. La classe treballadora ha de convertir-se en hegemònica, tenir en compte els interessos de la resta dels actors populars aliats i governar la creació d'una societat nova i justa. Sona bé, oi? A favor! Tercer, en la composició social, la majoria dels membres del partit són treballadors i treballadores. Quart, en l'estructura orgànica, ja que les cèl·lules per a la lluita a les empreses i al lloc de treball són claus per al partit. Cinquè, en el treball de masses, ja que l'organització i la lluita del conjunt de la classe treballadora constitueix l'eix central de l'activitat del partit. O sigui, penya, que això no es tracta de tancar-nos al local, a l'Ateneu o a la cooperativa amb una colla que pensem tots ben igual. Això va d'organitzar a tota la classe treballadora. Dels anteriors vídeos ja coneixes que els i les comunistes som gent organitzada i que ens agrada comptar amb una estructura central i una bona democràcia interna, que ens serveixen per prendre decisions de manera dialèctica i aplicar-les col·lectivament.
Pel Bodencunyal, el treball col·lectiu és un principi bàsic, una forma de treballar universal arreu del partit en els seus diferents graons, essencial per a la democràcia interna i un factor decisiu per a la unitat i la disciplina conscient de cadascun dels i les militants comunistes. El treball col·lectiu va de bracet amb la direcció col·lectiva. Aquesta va molt més enllà de l'aprovació entre totes d'una proposta individual feta per un dirigent, sinó que és elaboració col·lectiva a partir del mètode dialèctic. Un moment, si no recordes què vol dir el mètode dialèctic, fes una revisió al vídeo de Marx com ningú t'ho havia explicat abans. Perquè un nucli dirigent tingui continuïtat, cal que tingui justícia en la seva línia política, capacitat creativa i innovadora, treball col·lectiu i unitat, lligam de la direcció amb el partit i una progressiva renovació. Molt senzill de dir i més difícil de fer. Per això, la figura del secretari general és tan important en el Partit Comunista. Davant d'això, si et preguntes si el treball col·lectiu i la direcció col·lectiva són un fre a la individualitat, la resposta és que cal fer valdre l'experiència revolucionària col·lectiva i deixar marge per a la creativitat i les noves experiències. De totes maneres, en el treball col·lectiu es distribueixen tasques i responsabilitats. Això no suposa un fre a la individualitat sempre que no es contradiuen les decisions preses col·lectivament i es compleixi amb les tasques assumides. El compromís personal i el retiment de comptes són importants per a un bon treball col·lectiu. L'any 2001, el nostre amic Cunyal va publicar un article titulat Les 6 característiques fonamentals d'un partit comunista. 10 anys després de la caiguda de la Unió Soviètica i del camp socialista de l'est, Cunyal, que ja havia rebutjat i derrotat l'eurocomunisme a Portugal en el seu moment, reivindicava en ple segle XXI la vigència del Partit Comunista. Davant de qui nega el paper que juguem els i les comunistes i s'abraça a propostes postmodernes o socialdemòcrates, et deixem 6 punts que ens ho resumeixen tot plegat. Primer, la independència del Partit Comunista. Independència dels interessos, de la ideologia, de les pressions i de les amenaces al capital. Segon, ser el partit de la classe obrera, dels treballadors i de les treballadores en general, dels explotats i dels oprimits. Un partit volcat cap enfora, lligat a la classe i a les masses. Tercer, un partit democràtic i centralitzat, un partit amb una vida democràtica interna i una única direcció central. Quart, un partit internacionalista i a la vegada defensor del seu país. No hi ha cap contradicció en ser solidari amb altres pobles i a la vegada ser defensor dels drets del propi poble. En definitiva, un partit patriòtic i internacionalista. Cinquè, un objectiu clar, una societat sense explotació, el socialisme. Sisè, basar-se en la teoria revolucionària del marxisme-leninisme, entenent-la com una teoria viva, antidogmàtica, dialèctica i creativa. Cunyal rebutja la cristal·lització dels principis. No es pot ignorar la realitat, però també rebutja fermament qui renega del leninisme. La història del comunisme està plena de persones cabdals, que a través de la seva pràctica revolucionària i el seu pensament polític han posat les bases per la lluita per un món nou. Karl Marx i Friedrich Engels, Vladimir Ilyich Lenin, Antonio Gramsci, Rosa Luxemburg, Alexandra Kollontai, Álvaro Cunyal o Fidel Castro en són alguns exemples. En els pròxims vídeos aprofundirem en els principis del comunisme que avui hem exposat, a través d'alguns d'aquests revolucionaris i revolucionàries. Perquè, com deia el mateix Antonio Gramsci, instruïu-vos, perquè necessitarem tota la nostra intel·ligència. Emocioneu-vos, perquè necessitarem tot el nostre entusiasme. Organitzeu-vos, perquè necessitarem tota la nostra força.